Vols venir als camps? Molt fàcil. Tres simples passos. Primer pas, informa't. A on? Farem sessions informatives arreu del territori. Només has de mirar la pàgina web setem.org/camps quina és la localitat i data que et va millor. Dos, omple el formulari que trobaràs a la web. I tres, sí, tot és perfecte, el que has de fer és concertar una entrevista privada on hauràs de definir quin camp t'agrada més. I recorda, siguis el canvi que vols veure al món.